Però què? Hòstia, l'Adolfo, però encara és viu. Pobret, tan petitet que era quan el vàrem comprar. Aquest no és final per un pastor alemany, nan. Si pogués parlar. Sec! Soc sec! No sento res! No puc olorar res! No puc caminar! Oh, només em vull morir! Morir! Mort! Mort! Els teus pares se'm mantenen en vida i m'alimenten amb pernil dolç! Pernil dolç! Els fills de puta els hi he donat els millors anys de la meva vida i m'ho paguen així! Els odio! Els odio! Mata'm, Xavi! Mata'm! Mata'm, sisplau! Mort! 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 Vaja, a l'Adolf li ha agafat un altre cop un atac. Quiet, quiet. Què? El que s'hauria de fer és sacrificar-lo. Què? Ets un salvatge! Però- Tu ho arregles tot igual, amb la mort.